Ai, que xoques. Què fas, Tanit? Que toques el piano? Sí. Mira, Apa! Sí que ho fas bé, això, Mama aquí a darrere. Molt bé. I que m'ensenyes aquest plat, que tan maco que hem fet? Mira quin plat, Fort, fort. Fluixet, fluixet. Ara un altre cop. Fort, fort. On està el fort? Aquí. Fort, fort. Fluixet, fluixet. Adesso. Toca piano,